Hola amics, bona tarda, sóc el Gusti, sóc il·lustrador, visc a Barcelona i avui tinc el plaer de presentar-vos un llibre que acaba de sortir, acabo de rebre aquest exemplar de Cadascú és com és, un llibre escrit per el gran Jaume Copons i il·lustrat per el gran Gusti. Gran porque son personas grans ya, que tenim barba blanca y pelo blanc. Y bueno, el llibre va sobre uns personatges, una pandilla de nens que en realitat no estan molt contents con el seu aspecte i sempre volen fer o volen semblar-se a l'altre, no? I bueno, el llibre va transcórrer d'això, no? De que cadascú diu, a mi m'agradaria tindre el cabell d'ell, o m'agradaria jugar al baloncesto com l'altre, o etcètera, etcètera. I és un llibre molt divertit, està tot il·lustrat, tot transcorreix en un camp de baloncesto, un camp de bàsquetbol, i bueno, al final apareix un gran mag que fa de les seves para que aquestes transformacions es puguin portar a cabo, no? I bueno, jo se los recomano, aquí tinc alguns originals perquè pugueu veure de com faig els dibuixos, lo faig en un paper, així com con llapis de colors, hay molts dibuixos i la veritat és que, bueno, és així molt divertit dibuixar tot això, no? I a veure si trobo més dibuixos. I bueno, espero que us agrade aquest llibre, però sabeu una cosa, jo no estic molt content com estic ara. Faré una mica a veure si veig aquest mag i m'ajuda a transformar-me, a veure, no sé amb qui, a veure si podem fer una mica. ¡Chachán! Pues sí, la malla funciona, ya me estoy comenzando a transformar, aquí me estaré transformando, no sé, pero es que a mi no m'agrada el meu aspecte, jo vull semblar-me una altra persona, a veure aquí, a veure, faré un cara una mica més de mal. ¡Chachán! Ara sí, ara me sembla el Jaume Copons, soc el Jaume Copons, un gran escriptor, Déu-n'hi-do, hòsties, mira com tinc els cabells, me tinc que fer un bany amb xampú, ràpidament, urgent. Bueno, ya que estem amb el Jaume Copons, continuem amb el Jaume Copons, así que les passaré el testigo, les deixaré la paraula amb don Jaume Copons i jo tornaré a ser el Gusti, que és com millor em sento, però me l'he passat molt bé fent de Jaume Copons. Así que les envio una abraçada, sense olieres que no veig res, i fins a la propera. Cadascú és com és, Editorial Convel, i us deixo amb el Jaume Copons. Hola Gusti, hola a tothom, sóc el Jaume Copons i no sé què dir perquè em sembla que el Gusti ha explicat perfectament el llibre. Només afegiria que cadascú és com és, potser no és el tema més original del món. A tothom i des de sempre ens agraden coses que són o que tenen els altres. Ara bé, el problema és quan aquesta necessitat de tenir o de ser com els altres esdevé un problema i no està de més recordar sempre que cadascú és com és. I dit això, us volia dir que a mi també m'agradaria tenir unes ulleres de pasta com el Gusti i ser argentino, que és una de les poques coses serioses que es pot ser en aquest món. Fins ara!